Hola, soc Carles Cano i enguany se celebra el centenari d'un autor meravellós de Gianni Rodari. Fa quasi 40 anys jo vaig descobrir a Rodari i per a mi va ser un enlluernament, una epifania, quan vaig descobrir este llibre que es diu Gramàtica de la fantasia i en el qual hi ha un grapà de propostes per a inventar històries i que jo vaig començar a utilitzar-lo per a construir i per a escriure les meues històries. I com enguany és el centenari de Rodari, de qui jo soc fill, en certa manera, perquè he après i he escrit molts llibres rodarians, vull contar-vos en homenatge seu un llibre que m'agrada moltíssim, que és El camí que no anava a cap lloc. I diuen i conten que en aquell poble hi havia 3 camins. Un anava cap a la platja, l'altre anava cap a la ciutat i el tercer no anava a cap lloc. Però hi havia un xiquet molt curiós que es deia Martí, al qual li semblava estrany que hi haguera un camí que no anara a cap lloc. I aleshores els preguntava als del poble: escolteu, on va aquest camí? No va a cap lloc, però no té ningú sentit. Es diu així perquè no va a cap lloc, però és una estupidesa, i per què l'han fet? Que no va a cap lloc! Val. Però ell no es quedava conforme. I cada nit pujava a la teulada de sa casa i es quedava allí mirant la lluna i pensant on aniria aquell camí que deien que no anava a cap lloc. Quan va ser suficientment gran com per a passar el carrer sense donar-li la mà al seu iaio, va decidir que recorreria aquell camí. Va agafar un poc de pa i companatge i començar a recórrer el camí. Al principi, a banda i banda del camí hi havia alguna casa, algun camp conreat, algun animal que pastava en un prat, però a poc les cases, els camps conreats, els animals que pastaven van anar desapareixent i ja només hi havia camps erms i va veure que el camí s'endinsava en el bosc. I s'ho va pensar una miqueta perquè ell sabia que el bosc era un lloc perillós, però aquell dia havia decidit que recorreria aquell camí. De manera que s'endinsà en el bosc. Cada vegada el camí es feia més estret, els arbres estaven més i més junts i les copes per dalt s'ajuntaven i feien com un túnel per on ell descorria i només veia per on anava el camí perquè algun raig escadusser es colava entre el fullam i marcava per on anava el camí. I seguia caminant i va arribar un moment en què estava cansat de caminar i es va parar i va pensar que potser tenien raó tots aquells que deien que el camí no anava a cap lloc. I estava allí pensant si seguir avant o si tornar per on havia vingut, quan de sobte va veure aparèixer un gos i ell pensà: on hi ha un gos, hi ha una casa o almenys una persona. I aquell gos arribà fins on ell estava, li va plantar les potes en els genolls, ell li ficà les mans així, el gos li va llepar les mans, immediatament es va girar i començà a caminar poquet a poquet davant d'ell com dient: seguís-me. De quan en quan es girava cap arrere i feia uau, com dient: ei, vine. I ell li deia: ei, que tu tens 4 potes i jo tinc 2 i vinc cansat, que el camí és llarg, però no patis que jo et seguisc. I així seguí durant un bon tros més. I va arribar un moment en què el camí eixia del bosc i donava a una clariana, i enmig d'aquella clariana hi havia un castell, com eixos que apareixen en els contes de fades, tot ple de torrasses, torricons, merlets, gallardets, banderetes, soldats allí, i en una d'aquelles finestres hi havia una dama, una princesa, una fada, no sabia el que era, que li va dir: Martí, espavila, que t'estem esperant. I ell es va quedar tot sorprès i va pensar: ostres, resulta que tot el món deia que aquest camí que no anava a cap lloc i m'estaven esperant. Ja vaig, és que el camí és llarg i vinc cansat. Vinga! Allà que va entrar per la porta principal hi havia una escala fantàstica, meravellosa. El gos anava davant d'ell i ell, que era molt assenyat i que havia sentit allò de on vages, fes el que facen. Quan va veure que el gos li feia una reverència a aquella dama o princesa o fada, també ell li va fer una reverència. I ella li va dir: què? No t'ho vas creure, El què? Que el camí no anava a cap lloc. Clar, no tenia sentit si hi ha més llocs que camins. Quin sentit tenia que hi haguera un camí que no anara a cap lloc? Era una bajanada. Vine i berenarem. Ella havia preparat
unes infusions boníssimes, relaxants, unes galletes de gengibre amb canella. Ahir estigueren berenant i descansant un poc i després ella li va dir «Vine i t'ensenyaré el castell». I va resultar que aquell era un castell d'aixos que apareixen en els contes de fades, amb totes les habitacions plenes de tresors i de joies i de pedres precioses. I ell va obrir uns ulls com a plats i ella li va dir «Agafa el que vulguis». I ell, que no era gens avariciós, va agafar un grapaet i s'ho va clavar, s'ho va alçar en la butxaca. Però ella va dir «No, no et preocupes perquè et proporcionaré una carreta i un bon carreter». Així que va proporcionar-li una carreta, van carregar aquella carreta a caramull fins al capdamunt de joies, pedres precioses i tresors, i li va proporcionar un carreter que no era altre que aquell gos que havia pres la carreteria en el meu poble, en Massanassa, i era un carreter fabulós. Quan els cavalls se n'anaven un poc del camí, feia i es portava rectes com un fus. I resulta que van arribar fins a la plaça d'aquell poble. I allí el carreter, el gos, va encular el carro i va fer xaca-uó, encular el carro, i va caure tot aquell tresor enmig de la plaça, armant un terrabastall, cling-clang, cling-cling-cling-cling. Amb aquell terrabastall totes les persones que estaven a les cases o dormint s'ajuntaren a la plaça i van veure allí, davant d'aquell tresor, Martí, i se quedaren amb els ulls grocs d'enveja i del reflex de totes aquelles joies dient «Però, Martí, d'on has tret tot això?» I ell va dir «Se'n recordeu que dèieu que el camí no anava a cap lloc?» Doncs resulta que sí que anava, i es va contar com s'havia endinsat en el bosc i com havia estat caminant tant que havia pensat en tornar, com havia conegut aquell gos que l'havia portat fins a la Clariana, on hi havia aquell castell ple de merlets i aquella dama que li havia convidat a berenar i després li havia oferit tot aquell tresor. I mentre estava contant això, hi havia algú que poquet a poquet, sense que els altres se n'adonaren, espai, se n'anava cap a casa, aparellava el matzo a la carreta i se n'anava a recórrer aquell camí que tots deien que no anava a cap lloc. Però a mitjan camí se n'havia de tornar en la cua entre les cames, perquè ara aquell camí ja no anava a cap lloc, perquè les bardisses, els rosers silvestres, els matolls havien crescut i havien tapat el camí de manera que es feia impenetrable. Així que, ja sabeu, amics i amigues, hi ha alguns camins que només es recorren una vegada, que només es poden recórrer una vegada, i estan esperant a lo valent que s'atrevisca a recórrer-los. I vull ensenyar-vos d'este llibre algunes il·lustracions meravelloses que ha fet Xavier Salomó. I ací veieu, per exemple, el camí del bosc, amb els arbres amenaçants. Ací veieu el castell enmig de la Clariana. Ací la princesa amb aquell vestit tan luxós. I el castell amb les habitacions plenes de monedes, de muntanyes d'or. I aquell carro carregat a caramull amb el carreter que era el gos. I per últim, la cara d'abobats que se'ls ha quedat a tots els habitants del poble amb els ulls grocs d'enveja i d'això. De manera que llegiu a Rodari, sempre trobareu històries meravelloses que conta, i bon centenari, bon amic, fins a sempre.